Bé, moltes gràcies, Juanjo, per acollir a Som Sollana. De quina manera pot influenciar la primera edició del Menjat Sollana en la promoció de la imatge turística del nostre poble? Bé, no és que puga, és que ha d'influenciar de forma positiva. No només per el Menjat Sollana. Sollana en si és una població, tant Sollana com el Romaní, en el qual, pel enclavament en el qual estem, és una població privilegiada. Estem en ple parc natural de l'Albufera i trobem que s'ha de potenciar més el que és Sollana, no només de forma turística, sinó també de forma gastronòmica, coses que pensem que se poden potenciar perfectament i que tenen una validesa molt gran per a la gent que pugui vindre de fora i també, com no, per a la gent del poble, per a que conega el que tenim així en el poble. En aquest sentit, en aquest últim sentit que has destacat, quina importància tenen aquest tipus d'activitats, ja no només per als de fora, sinó també per als veïns i veïnes de tant de Sollana com del Romaní? Efectivament, per als veïns del poble jo trobo que és una cosa primordial perquè hem de ficar en valor tot el que tenim. Tenim un poble que és preciós, que estem molt ben comunicats en València, que no estem massificats, que tenim de tot i que hem de conèixer-lo ben bé. Com he dit, no només en els restaurants, que així tenen la possibilitat i l'oportunitat de ficar, o sigui, donar a conèixer tota la seva gastronomia que tenen els seus propis locals, sinó també perquè la gent faci un recorregut per tot el poble i es pari a veure els edificis. Moltes voltes, per les tres que tenim, no cal anar a València per anar molt de pressa, sinó en el mateix poble no es donen compte de les coses, no es donen compte de les cases. Hi ha cases molt antigues que tenen un patrimoni cultural i arquitectònic molt gran, dels edificis que tenim i d'altres coses que tenen una història i, com he dit abans, un patrimoni cultural molt gran. I després també, en el tema mediambiental, també estem, com he dit abans, en ple parc natural de l'Albufera i no només tenim camps d'arròs. És a dir, això és un patrimoni cultural també que tenim i paisatgístic que hem de valorar-lo i que hem de protegir-lo també.